El ple ordinari del mes de juny es va celebrar este dimarts i va començar amb un minut de silenci en senyal de condol per totes les víctimes del coronavirus. Guardar un minut de silenci en record i en símptoma de condol de les víctimes. Sí. El tercer punt de l'ordre del dia era la modificació del pressupost per donar cabuda a les ajudes de serveis socials de l'Ajuntament a causa de la Covid-19. Es faltava un paràgraf en el que diu que es donaran, n'hi haurà la possibilitat de donar l'ajuda anticipada i per igualar-ho se recull aprofitant que n'hi havia que fer una altra modificació i s'igualen els criteris. Una modificació que va ser aprovada amb els 12 vots a favor de l'equip de govern i l'abstenció dels membres de l'oposició. El següent punt de l'ordre del dia anava fortament relacionat amb la Covid-19, una moció de Vox amb la fi de prendre mesures fiscals urgents per pal·liar els efectes d'esta crisi. És una moció que intenta aliviar en la medida de lo posible la carga fiscal de los ciudadanos, sobre todo los ciudadanos de la Pobla de Vallbona, en este caso, y creo que el Ayuntamiento tiene medios para poder aliviarla, sobre todo bonificando, en este caso, la plusvalía con la causa de muerte. Yo sigo proponiendo medidas que puedan beneficiar al ciudadano y aunque no se puedan aprobar en este momento, pues yo sí que lanzo ya a todos los grupos municipales, incluso al Gobierno, lanzó la propuesta de que, si no todos los puntos que ahora detallaré, si alguno y si no ahora, en algún momento futuro, pues por favor se tengan en cuenta, porque creo que es bueno para los ciudadanos de la Pobla y creo que puede aliviar, sobre todo en una situación indeseable para todos, como es la muerte de un familiar, pues el tener que heredar y, como mucha gente le pasa, tener que renunciar a la herencia porque no puede hacer frente a los impuestos que deriva de esa herencia. Ciudadanos sí. Va a donar suport a esta moció. Estamos de acuerdo. Siempre hemos pensado que el dinero donde mejor está es en el bolsillo del ciudadano. Entonces, simplemente eso, apoyamos la moción. També el PP va a donar suport a esta moció de Vox. El Partit Popular anem a votar a favor d'esta moció simplement perquè nosaltres ja portàvem el programa electoral a nivell autonòmic, nacional. Ja s'aprovava també la eliminació de l'impost de successions i donacions i el de la plusvalia municipal, perquè considerem que, com bé ha dit Miguel Ángel, gravar sobre el mateix bé tantes vegades un impost pues, és una forma injusta. Entonces, la bonificació és una bona opció per a que els veïns no es costi tant el tema de heretar, perquè si tens que pagar l'impost de successions i donacions, a més, tens que pagar la plusvalia municipal, al final te costa l'herència una bona quantitat de diners que hi ha molta gent que no els té. Per la seva banda, l'equip de govern va votar en contra d'esta moció. La Pobla té una pressió fiscal molt baixa i que si volem serveis de qualitat, aquests serveis es financen a través dels impostos. Ja, de fet, hem comentat també que en l'ordenança ja tenim bonificacions contemplades per causa mortis, per la mort fins al 95%. Ja dic, jo crec que és un argument molt, molt populista, molt a l'americana, no? No paguem impostos i que els serveis se'ls pague qui se'ls puga pagar. Finalment, la moció es va rebutjar amb els 12 vots en contra i 9 a favor perquè una reducció d'ingressos ara en aquests moments d'ajudes per la pandèmia no era adient. Tampoc va tirar endavant la moció d'urgència del grup popular per donar suport al sector taurí que, segons va defensar Abel Martí, és un dels sectors més castigats d'esta pandèmia. Jo crec que en aquest cas, aplicar exclusivament la ideologia per votar aquesta moció només va aportar fam. I és més que evident. Estem duent vaques i bous al matadero i portant a moltes famílies al precipici. I és necessària una actuació des d'allà. En aquest sentit, vos demane, i és important en aquesta consideració, vos demane que el vot es faci des de la coherència dels polítics que volen servir o ser útils a la població. Una moció que va estar recolzada per Vox. A mi, per Vox, el toro és cultura, i com a cultura tiene que ser tratado. No, es que no queda, no hay otra posición. Hay cultura de muchos tipos, hay gente que le gusta el teatro, hay gente que le gusta la música, hay gente que le gusta los toros, bueno, nadie te obliga a ir a una corrida de toros. Nadie te obliga a ir al teatro. Todos los sectores tienen su ayuda.
para mí y para Vox, obviamente, es una moción que voy a apoyar, voy a votar a favor, y quiero dejar bastante claro que el toro es cultura y nos sentimos orgullosos de nuestra fiesta nacional y votaré a favor, obviamente. També Ciudadanos va recolzar esta moció perquè, segons va dir, dona suport a les tradicions valencianes. De Ciudadanos La Pobla sempre hemos dicho que apoyamos cualquier tradición valenciana, pero en este caso lo que vamos a apoyar desde Ciudadanos es que se ayude a cualquier actividad económica que está generando empleo. Per la seva banda, l'alcalde va defensar el vot en contra de l'equip de govern, ja que, segons va dir, el taurí no és l'únic sector perjudicat per la pandèmia. Jo crec que van per davant els drets a l'alimentació de les persones, crec que va per davant el dret a un hogar, a poder pagar la llum, a poder criar una filla o un fill, a l'educació dels seus fills. Jo crec que hi ha moltes coses que van per davant. Moltes coses que van per davant. Aquesta és la proposta vostra. A vosaltres és el que més us preocupa. Dius que no té ideologia. No, poc té ideologia. És l'únic que te preocupa. És l'únic que te preocupa. Sí? Sí, sí. T'has dit la quantitat de sectors que van estar igual de maltratats o més. Per finalitzar el ple de juny, es va procedir al torn de precs i preguntes per part dels partits de l'oposició de cara al govern. No s'atén als egos que cada un vol.